una vegada més per aquesta trobada que vau fer a Binissalem en el teatre. Moltes gràcies. Abraçada amb Víctor Esbala, que és un tipus fantàstic, quan fa tant d'anys que està obert sempre en aquests temes i va ser fantàstic. Va ajudar molt. Jo ho vull veure, Montse, en el canal de YouTube, Albert Xamena, amb X. Ara ho estem pujant a poc a poc, estem pujant totes les xerrades. Cada un independent, he vist? M'apareix molt bé. Supos que dia 1 d'abril estaran ja les 3 hores i pico de vídeo. I Entrefones, se diu Entrefones? Entrefones i Neurones. I és un altre, aquesta és en català, aquest canal? Compte en català, exacte. Perquè hi ha després Albert Xamena, el canal de YouTube, que el podeu seguir, de fet, el programa aquí, Albert Xamena, però això hi surt per tot. Tu, supos que m'avisaràs quan la pública te fitxin definitivament, perquè per la ràdio, per la tele, per tot, cosa que ja saps que a títol personal m'alegra molt, perquè, mira, l'altre dia parlàvem amb la casa i, mos haurien de pagar perquè això és escola, no pal d'obertura, ara pal de càmeres i tal. Venen aquí i llavors són d'una altra banda. Sol ser així, sol passar. Ha passat gent molt bona per aquí, de veres. Però, i de col·laboradors tampoc seria la primera vegada que m'ha passat. Tu, inclús fora de les illes, te veig fent coses. Ho t'he dit moltes vegades. A mi m'encantaria. He fet un abans i teoria polivagal. Tu vas parlar a un vídeo del teu de YouTube del nervio vago. Té que veure, nervio vago, teoria polivagal, explica-mos. Sí, de fet això va començar en els 80 ja, o sigui que és una teoria vella, però ara s'està com a poc de moda un poquet per això de la salut mental, que per sort també s'ha posat de moda, llavors moltes persones xerren i saben antigues teories, no? Els pols d'alguns llibres i tal, i la teoria polivagal és una molt xula, sincerament. Tot va sorgir per un metge de bebès prematurs, neonatals, que ell se fixava en que realment el que estava passant era que tenia bebès a l'hospital, tenia una columna de bebès recent nats, i de sobte el seu cor començava a anar superlento i començaven a respirar molt a poc. Algo típic de quan estem en calma, però aquests bebès no estaven calmats, estaven tot el contrari, estaven ultra assustats. Llavors, clar, el metge era com, un moment, què està passant? Sí, des de sempre ens han dit que el sistema nerviós se divideix en dues parts, el simpàtic, que és de lucha o huida, i el parasimpàtic, que és de calma. Però aquí el sistema nerviós de la calma estava fent tot el contrari, estava inclús a punt de matar els bebès. Era una cosa molt loca. Llavors era com que el metge se va quedar un poc així i va començar a investigar, a fer recerca una mica. I faig un incís per veure aquelles imatges que posàvem. Però, cap problema, prou 6 imatges, per favor. Això que hem posat, hem trobat per internet, és en anglès, però perquè la gent contextualitzi el que parles tu. És a dir, hi ha maneres de reaccionar davant una situació o una altra, i el teu sistema nerviós, que ara és el que ens explica en Albert, pot reaccionar d'una manera o una altra. Pots quedar congelat davant una situació o pots reaccionar partint i correguent i sortint de cop. Vull dir, aquests dibuixos venen a il·lustrar una miqueta el que és aquestes reaccions, més que res d'una manera il·lustrativa. Però, Albert, ho dic perquè ho baixarem a terra, perquè tu ets científic, però perquè si em diu, i ara aquests dibuixos de què van? Aquests dibuixos van que tu, davant una situació, a lo millor uns diuen i queden congelats i l'altre diu, mira aquí, veuràs. I depèn de cada supòs sistema nerviós. Ara escoltàvem l'Albert, que és científic, però era per contextualitzar les imatges. Que va. M'he hagut d'estudiar això a les totes. Molt bé. No, jo crec que un exemple molt clar de lo que estic xerrant és quan, per exemple, passes conduint amb un cotxe i veus un coní, no? Aquest coní, en lloc de córrer, se queda paralitzat. Els moixos també? Els moixos també, molt d'animals, no? I la cosa és que tu dius, conyo, mou-te, joder, no? Simplement és... Li passes per damunt. Sí, ojalà. Mos ha passat, m'ha passat i sents cloc, que davall el cotxe i diu, no, és horrible. Sí, jo l'altre dia per la península vaig atropellar el meu primer animal, que és un corzo, tio, un ciervo. Uah, però això ja és gros, És una locura, Vaig estar tremolant tot el rato. Estic segur, ja per un moixet m'ha passat, imagina't amb un... Sí, molt loco. Però bueno, la cosa és que aquest mecanisme que fa que te quedis paralitzat i no te puguis moure, te bloquegis, forma part d'aquesta teoria polivagal. Per què teoria? No és una cosa feenta encara? Exacte. És una teoria d'un metge bioconductual, que és com que intenta explicar per què ens comportem d'una certa manera a través de la biologia. Però, clar, encara no hem arribat a dir sí, això és 100% segur. I com és possible que no sigui? Però és una cosa que té tot el sentit del món. Sí, realment sí. Però, clar, com el sistema nerviós és tan complex, realment encara ho estem estudiant. I cada persona és un món? Sí, exacte, no? Aquí tenim moltes coses. Però, bueno... Però té parts diferents, he dit que té diferents... Sí, té 3 parts, podem dir. Ell ho divideix en 3 parts diferents. Una que és la ventral, la que està per davant, com el nervi vago que va per davant, que seria de la calma, de la connexió social. El nervi vago per se és un nervi diferent dels altres... És més llarg. Més llarg. Per això se diu vago, perquè vaga.
no perquè sea lazy, no? Sinó perquè se mou per... Molt bé que ho diguis, perquè mos fas didàctica a totes que... Sí, vaga per totes coses, no? És un dels més importants. I té una funció específica i concreta? Bueno, és el nervi del sistema nerviós parasimpàtic, és de la calma, no? I és parasimpàtic i ets simpàtic. Exacte. Me sap greu dubte tan a baix, però hem de ser didàctics. I justament és al revés, no? El simpàtic, tu podries pensar que és algo bo, perquè ets simpàtic, però realment és tot el contrari, és com el de lucha o huida. I el parasimpàtic és el que ens fa estar tranquil·lets. Curiós. Però aquest metge veu que no és tan simple, que abans era simpàtico lucha, parasimpàtico calma, i ara estem veient que hi ha una part d'aquest parasimpàtic que també és d'estrès màxim, no? I està molt associat en aquesta paràlisi. Dic, el nervi vago per davant, per aquí davant, és connexió, estar tranquils, és estar chill, està tot bé, no? La part dorsal, la de darrere, és la de paràlisi. Quan s'activa aquesta part és quan ens quedem bloquejats. També ha passat moltes vegades que potser, per exemple, estàs en un ascensor i algú te diu alguna cosa que no t'acaba d'agradar molt, però te quedes en blanc. I quan acaba la situació dius, joder, hauria d'haver-li dit això, no? Doncs aquest quedar-se en blanc és que s'ha activat el dorsal, el nervi vago dorsal. Això se pot entrenar o és una cosa genètica? No, se pot entrenar molt bé. I de fet, tu pots educar... Bueno, supos que inclús professionals, bombers, policies, davant situacions d'estrès, els entrenaments... En plan, tot això... Té que veure amb entrenar... Sí, al cap i a la fi, hi ha una cosa que se diu neurocepción. Neurocepción, que és el que és el teu sistema nerviós identificant l'entorn. Com un radar. És com un radar totalment, no? El que fa és analitzar el to de veu de la persona que tens davant, perquè no és el mateix dir hola que hola, no? Canvia completament encara que sigui la mateixa paraula. I el llenguatge corporal també? També, llenguatge corporal, llenguatge facial, no? Inconscientment, si ho pots saber. Tot això és inconscient i en mil·lisegons. I abans de que sentis les emocions. Que hi ha una frase molt xula, que és que abans mos pensàvem que potser te bloqueges davant una situació molt dolenta, o potser algú està a punt de pegar-te i tu te quedes bloquejat, i abans pensàvem que te bloquejaves perquè tenies por. Però no és això. Tens por perquè te bloqueges. Saps? Va al revés. Sí. Primer el teu cos identifica tot. Mira. És que vull mostrar el blog d'en Albert, que no sabrà, però una certa generació recordarà en Félix Rodríguez de la Fuente, tu sí. Qui era? No sé qui és. Lo siento, me sona el nom, he de dir. No tens 30 anys encara? No, encara no. És una prova social, No té 30 anys, no sap qui és, és naturalista, cerca. L'Hombre i la Tierra, una sèrie icònica de la televisió espanyola, Félix Rodríguez de la Fuente. Era un tipus naturalista, amb una veu molt característica i parlava d'una manera molt concreta, brillant, però veig que que són les generacions. Nosaltres ara, en més gran, mos passa igual, en jove, qui és que Bad Bunny ja ho saben tots qui és, però, vull dir, mos passa. Però en Félix duia un quadern. Sempre, també. Sí, i a més dibuixava els animals i tot això, i era una passada, tio, era una passada. Jo a l'Albert m'encanta perquè sempre ven el seu quadern, i jo, com que m'agrada conversar amb ell, potser l'he tret del guió i ara dic, aquest lot se perdrà ja, esto posa davant, anant bé. Jo dic que jo pas hagut de conversar, però si dius, Montse, joder, deixa'm dir que tinc un guió preparat. No te preocupis, aquí està tot ben feliç. Vinga. Però, no, això, la cosa és que... Ai, per tu el fil? Què estaven dient? No, xerraven de, per exemple, que no et sa por primer, sinó que tens... Sí, la neurocepció. Que vas en revés. Exacte. És com que el teu cos està constantment analitzant l'entorn, com si fos un radar, el que has dit abans. I si detecta que algo no és segur, bloqueja, no? O escapa, una de les dues. O te posa molt agressiu, perquè penses que estàs en perill, no? Llavors, per això t'he dit que sí que se pot entrenar, perquè una cosa és... Per exemple, un exemple molt clar és quan som petits tenim por a unes coses, mos bloquegem de la por, i quan som grans ja no. Llavors hem entrenat. Davant del mateix estímul tu ja no te bloqueges, ni t'enfades, ni escapes, no? Per exemple, en les avispes, no? Potser de petit escapes i te fan pànic i de gran fas així tu i te les lleves, no? Que no és el meu cas encara, però espero que potser el que diu sigui. Però sí, llavors sí que és molt important tenir en compte que se pot entrenar perquè ho pots anar aconseguint, no? Amb la meditació, amb el yoga, bàsicament amb la gestió emocional. I si aneu a Tala Yoga, que és el teu estudi, dirien, de yoga, Tala Yoga ja vas en el... Jo hi vull anar en l'Albert, com ho vas fer? Com se poden posar en contacte amb tu? En Instagram mateix. Instagram, que teniu ara, quan surt el nom, allà diu... Només a 6 places, hi ha 4 ocupades. Ara, perquè hi ha 2 persones que s'han anat, o sigui que... Albert Xamena, aneu aquí, xarxes socials, cercau, Tala Yoga i passareu un guster.
Perdó, seguim. Però és que, home, ja que hi som ficant la cunya, no? Claro que sí. Sempre d'aprofitar. Però a més és que l'Albert treballa des de la ciència la part més espiritual. Una passada, Albert. Anau a la Índia enguany o no? Sí. Hi tornau? Sí. Ara Però aquesta vegada... no, ara l'emprenyaré. L'estem liant... Bueno, s'està liant parda i clar... Mira, bé de dir, perquè per mi ja ho vaig dir. El viatge de l'estiu passat. La foto. No sé si te l'ha fet a mare o qui te va fer. Quina? Allà que te tiraves, que era Ganges, allò. Sí, Ganges. Vinga, no, ara veuràs on vaig. Més brut. No veies ni veure... Era terra. Vinga. I morts. No, estava a Himalaya, era la punt neta. Eres punt neta. Ara ho diu. Però tenies por d'entrar o què? Perquè estaves a la cadena i no... Sí. Que eren moltes... Per de bromes, per la corrent. Sí, tu bromes. I t'estira de tal manera que t'imposa. Totalment. De fet, tenia l'aigua en el taló i ja notava com se caia. La força de l'aigua brutal. Anava fermat amb una cadena de voltes i encara així era com, por favor, no te rompas, no? No te rompas perquè m'enduc. Una cadena índia, saps? Jo què sé. Tenia tot això i vaig treure i aixecar i ja està. Hi ha que veure el que acabes de dir, no? I és veure el que dius, no? Una cadena índia. Quan són potència tecnològica, a Nova Delhi, hi ha un... Sí, és un contrast és un contrast molt bèstia, no? Sí. Tenim des de cadenes molt rompudes a que se'n van a l'espai. Totalment, brutal. Enguany tornem, estem cercant la forma d'evitar Oriente Medio. No, perquè ara sé que hi ha un... És un problema de votar... Claro, exacte. Això no hi ha web enguany, la vas desactivar, la web, per si qualcú se vol apuntar. No, l'he tornat a activar. Idò, digue-lo. Sí, és la mateixa, albertsamena.com. Idò, nom.com, viatge a la Índia. I si gent se pot apuntar ja? Sí. També queden poques places. Quan són les 15 o...? Màxim 20. 20? Sí, màxim 20, perquè no vull grups molt grans. És que al final també ho faig per passar-m'ho bé. I si som 30, m'estic més estressat perquè tothom estigui... Què s'endurà una persona que vengui de viatge amb vosaltres quan torni? Potser no és el primer dia, perquè ha estat una saturació d'informació i d'estímuls, però quan passi un temps, què és el que creus que queda? Llavors tornarem a lo dels vagos i tot això que deia. Però vull dir, què és el que s'endú que tu veus de persones que han vengut? Sí, a mi m'agrada molt veure com persones que... Perquè justament tinc la sort de generar confiança i venen en jo persones que no s'atrevirien a anar d'una altra forma, no? Llavors és molt guapo veure com gent que potser no ha sortit mai d'Europa o ha sortit molt poques vegades d'Europa van a l'Índia perquè és com si anessis a Marte, tio, és que és un altre univers. És otra cosa, és molt difícil d'explicar. Llavors, clar, quan vas allà tens un xoc mental, que és molt xulo. Els colors són diferents, les plantes són diferents, els animals són diferents, els menjars diferents, les persones, les formes d'expressar-se. Inclús quan diuen sí i no amb el cap és diferent. Llavors, tot és superdiferent. Com diuen sí i no? Diuen sí així. I no? No, sí que ho fan així, però aquest sí que és diferent. Se sembla gràcia, és xulo. Si no ho saps, ara que hi vol cosa. Claro, no, és que te fan així en el bar i tu dius, què passa, tio? Has estat a arribar i... Aquí a Europa això és com, no m'agrada molt, no? I dius en plan, una aigua, per favor. I tu sents com que et diuen que és un poc raro, no? Però no, està molt bé. Ostres, que bé, Albert, serà un viatge... És molt xulo. I a més, com sabem, som conscients, el guia i jo, de que és un xoc tan gran, vos cuidam però com si fóssiu bebès, En plan, vosaltres podeu anar a explorar on vulgueu, aneu a provar aquestes coses, aneu a xerrar amb aquesta gent, però sempre teniu un lloc on tornar. Molt bé. Que això és lo xulo. Saps? En plan, surt, però podràs tornar. I en els hotels són europeus, per tant, dorms bé, és un viatge segur. És un viatge segur. Super segur. Això és el més important. Sí. albertsamena.com és o .com? Sí, .com. I ja està, per si qualcú vol anar... Tot és informació. En Albert, estic segur que les places s'acabaran avui mateix, ja ho veurà. Reprenem el tema d'aquesta teoria, d'aquest metge de... Perfecte. I de fet, la cosa és que en el principi aquest metge va començar a descobrir aquestes coses i se pensava que era una cosa només relacionada amb el cor i amb la respiració, perquè veia que els bebès respiraven més lento i el cor anava més lento. I això té un sentit molt lògic, perquè és per estoviar energia. No? En plan, si jo estic batint molt ràpid, gasto molta energia en aconseguir aquest ritme. Si m'aquest superquietet, gas molt poc. És una defensa molt típica dels bebès, perquè ells no poden defensar-se de qualsevol altra forma, no poden escapar, no poden lluitar. Llavors el que fan és, me bloqueo. I m'aquest aquí sense fer-ho nou fins que el perill passi i llavors me torno a posar en marxa. No? I clar, això en bebès prematuros és molt normal, perquè ells haurien d'estar dins la panxa, no de fora. I s'assusten, la temperatura, tot és com que... Llavors se li s'activa molt fàcilment aquest mecanisme d'esconir quan veu un cotxe, no? Se bloquegen i ja està. Tot el que has de fer és agafar-lo, donar-li molt de carinyo i se li passa, no? Però, bueno, a mesura que van passar els anys, aquest metge va descobrir que no només era algo físic, del cor i dels pulmons, sinó també algo emocional. Aquí està la part xula. I el més guai d'això és que després va descobrir que
dos sistemes nerviosos diferents, o sigui, el teu i el meu, per exemple, se poden corregular. Si tu estàs en modo paràlisis, jo puc venir i jo, estant bé, te puc regular bé, no? Sí, de fet, en aquests dibuixos, fixa't, aquest muñeco... Mira, clar, justament està passant. No, ha passat ara mateix això, i s'ha vist, aquí l'altre estava amb cara de pena, s'acosta una persona més paràlisi la mà damunt, se sent segura, pop, i hi ha una reacció instantània en el teu organisme. Total. A més, també... Però això, científic, no, vull dir, perquè teoria, si és tan evident, no? Sí, no, una cosa és, per exemple, agafar un exemple molt ràpid per explicar això, ¿vale? Nosaltres observam que de vespre no hi ha sol i de dia sí. ¿Vale? Això és superobvi i és superclar. Però per què passa això és el que fa 500 anys no teníem molt clar. Hi havia diferents teories. Una teoria és que el sol donava voltes, l'altra és que nosaltres donàvem voltes, no? Llavors, ara mateix estem en aquest punt. És molt obvi que ens podem autorregular. Si tu estàs molt nerviós i jo estic molt calmat, jo te puc ajudar a calmar-te, però per què està passant això és el que encara estem intentant descobrir. I una de les teories és la teoria polivagal. I un objectiu final, quan se constati la teoria, se digui, no, això és així, s'han de sortir, pum, això és així. De què ens serveix? Jo crec que penso que ens pot servir molt, no? És que, de fet, ja està servint molt. Jo ara demanaré una cosa, no sé qui realitza en aquell moment, però si és possible, no vull demanar res especial, que entra en minut mateix, però hi ha un fotograma d'aquest vídeo que hi ha com 1, 2, 3, 4 o 5 rotllos a dalt i 5 a baix. I parla de, ho dic per si podeu trobar i ho voleu congelar, com feim a vegades en aquest programa, serà un plaer, si no, no passa res perquè queda poc temps. I és en aquest vídeo que posava, s'haurà vist, però bueno, si ho teníem fantàstic, parla de com a instruments per gestionar aquests moments. Fins i tot parla de meditació. Gai, gràcies. Lleva les càmeres, si ets tan amable, i així ho veurem a full. T'agraïm molt. Llevant les càmeres i així ho veurem, si pot ser. Jo no ho puc llegir. Llevant les càmeres, per favor. Gràcies. Però podem posar full el vídeo, perquè ara m'aixecaré. Gràcies. No te moguis, jo m'aixecaré perquè no hi veig bé d'en fora, he tornat bé. Entre que faig cadufos i tal. Mira, la gent veu aquí, a dalt, en blau, uns espumons, no? I diu breathwork, o sigui, respiració, exercicis de respiració, gargling, fer gàrgares. Ostres, llavors me'l comentes. Llavors, cantar, fer humming, que és un poc fer... exposició en el fred, que aquí el nostre economista que ve, Luis García Sánchez, va i se fica dins gel. Sí. Aquí, en el groc, exercicis i moviment, òbviament. Llavors, riure, hi ha la risoteràpia que diuen. I llavors hi ha la meditació, que tu, per exemple, ho practiques, no? I llavors hi ha self-heavening, que podria ser, no sé si dir autoestima, autoreforça... Gràcies, companys, gràcies. És que m'he costat, perquè ho dic que m'he costat de veure, perquè no hi veia, és molt petit. Gràcies. Són eines, al final són eines que tots podem emprar per regular-nos. Al final el que estem fent és activar... Mira, una cosa molt xula, que crec que això és com el més important... Sí, queden 2 minuts. És que perquè tu estiguis bé, has d'intentar potenciar que el teu cos, no tu, el teu cos, se senti a salvo. I això és el més important. És curiós, com si fossin dos éssers diferents. Sí, no ho són, però sí que... Bueno, això aquí ja m'ho fico en filosofia, però jo no ho són. Però bueno, l'important és que entrenis que el teu cos se senti a salvo. I amb això ho pots aconseguir amb el tipus de roba que dus, amb l'ambient. Claro, perquè si tu vas vestit d'una forma... Ara, per exemple, si jo dugués un sostén, un sujetador, no me sentiria molt a salvo, no? Això és un exemple molt... No ho sé, sí. Jo, en el meu cas, ara mateix, possiblement, si dugués un sostén, no me sentiria molt còmode. Curiós. Per coses, el que sea. Sí. Per la teva experiència vital i el que sigui. Exacte, random, el que sigui. Random, sí. Però, en aquest cas, la roba estaria fent que el meu cos no s'ha sentit segur perquè sentiria un perill social i llavors me posaria en modo dorsal. Un exemple. Jo ara tu sempre t'he conegut amb barba i mostatxos. Sí. I dic, Albert, demà per exemple. afaitat, demà, el pròxim dia vens sense afaitat. Total. Te sentiries diferent? Sí, claro. Però no per un tema estètic, sinó per un tema de que potser la barba te fa sentir... O estètic, jo què sé, fa molt d'anys que no m'ho veig sense barba. A lo millor m'ho veig completament... reto, d'aquí 15 dies. Ja veurem. Vinga, no? Sí. Claro. Però, claro, tot això afecta. Llavors, tu tens molt de poder en triar aquestes coses, no? Poder. Tens molt de poder. En el cotxe també pots fer-ho perquè sigui així, la música que escoltes, si fas feina a un despatx, com decores el despatx... Tot això són coses que tu pots controlar
i que t'ajuden a sentir-te a salvo, que és el més important. El més important. Ostres, Albert, un temazo, eh? És un temazo. Faràs vídeo a YouTube d'aquest tema? Sí. Hi ha la primera part, i la segona part sortirà la setmana que ve. Albert Xamena, a YouTube, cerca-lo, perquè ell ve aquí, testea el tema, i llavors, i ho posa encara més aprofundint en el tema. És un plaer tenir-te, ho saps, I un plaer venir. Tu m'avisaràs al man com un dia, si Montse, és que ara m'han fitxat a la BBC, o allà on sigui. No? A la BBC. Jo te veig en fora, estimat, te veig en fora. Albert, gràcies per compartir. Sé que queden sempre moltes coses a l'aire, però per un espectador mig, que intentem anar a la gent, passar una estona que sigui entreteniment, però no banal. El resum és que la gent se senti a salvo. Exacte, entreteniment amb aportacions de valor com els companys que tenen en aquest programa, que és un luxe. Gràcies, Albert. Gràcies a tu. Un plaer. Gràcies. Mañana más, a las 5 en punto, más directo. Adiós.